jo volia parlar-vos d'una tradició molt arraigada a Sagunt, com és el dijous de berenar. De fet, jo crec que és l'únic poble de la Baronia i dels pobles de València i això que es coneix el dijous de berenar. Tu preguntes per ahí el que és una pataqueta i no la coneixen. I és que pareix ser que això ve més enllà de 1492, quan, any de l'expulsió dels jueus a Sagunt, darrere d'un edicte que varen fer els reis catòlics sobre la destitució dels jueus, i esta creença ve per la forma que té la pataqueta, és com una mitja lluna, i d'ahí pareix ser que ve la creença. I bueno, aquesta tradició durant molts anys passa de pares a fills. De fet, pues, jo ja estic ahí comprant-los les pataquetes als nets, a la meva neboda, perquè aquesta és la tradició, no? En fi, les iaies pues, eren les que compraven les pataquetes. Tot i que jo compre les pataquetes a soles, però tot i que ma mare, jo recorde que als meus nebots i a la meva filla es donava la pataqueta i es donava un ou i un plàtan. I lo de l'ou és perquè, bueno, la costum és que la pataqueta pues, es fa pues, una truita de faves, truita d'alles tendres, faves en l'embotit nostre, i aleshores ma mare jo recorde que li donava la pataqueta, l'ou i el plàtan.